Bon dia des de Font-romeu, Pirinès 2000. Avui us expliquem els 10 imprescindibles que cal saber d'aquesta estació que forma part del Consorci de les Neus Catalanes. Vinga, seguiu-nos! Dir-vos que d'entrada Font-romeu i Pirineus 2000 estan dividides en 5 grans zones. Una zona podria ser el sector de Pirineus 2000, en el qual hi podríem incloure el Coll del Pam, i després hi ha els 4 sectors principals a Font-romeu. 2 al vessant nord, amb el sector dels Avellans i Pradelles per una banda, i els 2 vessants del sector sud, que serien les Airelles i el Roc de la Calma. Comencem per la neu. La millor neu sempre la trobarem al vessant nord de Font-romeu i Pirineus 2000. Pistes com Pol Ribel o Pradelles en poden ser un bon exemple. La mitjana de precipitació és d'uns 6 metres i mig per temporada. Evidentment també tenen xarxa de neu produïda, una de les més potents del Pirineu, en 515 unitats, combinant alta i baixa pressió. I la mitjana de dies que tenen d'obertura a Font-romeu és d'uns 120-130 dies per temporada. En qüestió de remuntadors, Font-romeu és una estació de gran capacitat. Disposen d'un telecabina que està en previsió de ser renovat en els propers anys, 8 telecadires, 12 telesquís i 2 cintes transportadores. Pel que fa a pistes a Font-romeu, tenen 44 pistes que sumen 45 quilòmetres, 5 estadis de competició homologats per la FIS i en previsió la construcció de 2 noves pistes. Una que anirà des de les Airelles a la cota 1900 fins al poble de Font-romeu a la cota 1700 i una pista nova que es construirà a la zona del Coll del Pam. Una de les característiques molt comunes d'aquí de Font-romeu és que totes les pistes, pràcticament al 100%, estan sempre entre bosc. En el tema pistes, comentar-vos també que aquí a Pirineus 2000 hi ha una pista a les Gentianes que compta amb enllumenat nocturn. L'Snowpark de Font-romeu és el més conegut del Pirineu per 3 motius. És el més gran, el més complet i des de la temporada 2015-2016 acull una prova del circuit de slopestyle de la Copa del Món. No podem passar per alt a Font-romeu als circuits de nòrdic i de fons. En tenen 2, sumen 110 quilòmetres. Bé, ja us explicaré una mica la història de Font-romeu i atents perquè és molt interessant. Mireu, la història de Font-romeu d'alguna manera comença l'any 1913 amb la construcció del Gran Hotel. Els primers remuntadors, però, no s'instal·len fins a l'any 1937. El cert és que el 1937 és un any important, marca un abans i un després. Si fins aleshores Font-romeu era un destí turístic i sanitari de referència, a partir d'aquell any, amb la instal·lació dels remuntadors, passa a ser un centre d'esquí, un centre invernal, un complex d'esquí. Aleshores, de dia, la jet set turística venia a fer esports d'hivern i al vespre, amb les festes que es muntaven al Gran Hotel, podem dir que també naixia a l'apresquí. D'alguna manera, Font-romeu va ser també pionera amb aquesta activitat que ara està tan de moda, que és l'apresquí. I dins la història de Font-romeu hem de fer un esment especial per Pirineus 2000. Aquesta estació, que està enganxada a Font-romeu i que ara estan unides, es va crear l'any 1968. El 1976 va ser la tercera estació de França en experimentar amb neu produïda. I l'última dada, a partir de l'any 2000, va ser quan es va unir amb la veïna Font-romeu. La restauració a Font-romeu i a Pirineus 2000, curiosament, o per lògica, tota la restauració la trobem sempre a la banda sud, on fa més bon temps. Trobarem restaurants a la base del telecadira Roc de la Calma, a la base del telecadira de les Airelles, al Coll del Pam i aquí, a la base, al peu de pistes de Pirineus 2000, amb més d'un restaurant en aquesta zona concretament. Pel que fa a oferta hotelera, a Font-romeu i Pirineus 2000 n'hi ha molta. I evidentment s'ubica tota a la cota 1700, ja sigui del poble de Font-romeu o d'aquí, del sector de Polquera o Pirineus 2000. Trobarem hotels, residències i molt apartament turístic de segona residència que es lloga per setmanes, mesos, caps de setmana, etc. Els accessos a Font-romeu i Pirineus 2000. Bàsicament tenim 4 grans entrades. La primera seria la de Polquera, a la cota 1700. La segona, aquí on estem ara, al Coll del Pam, a uns 1.900 metres. La tercera podria ser les Airelles, que és una base bastant alta, a 1.960 metres. Però l'opció més còmoda seria des del casc urbà de Font-romeu, a 1.700 metres. Des d'allà surt un telecabina, per tant és l'opció més còmoda en cas de mal temps. A sota del telecabina, o molt a prop, hi tenim
un aparcament soterrat. L'únic inconvenient és que és de pagament i això sí, darrerament s'ha ampliat i l'estan modernitzant. La carretera per accedir a Font-romeu o Bolquera sempre és una carretera molt bona, molt còmoda, de poc desnivell. En cas de nevada, de seguida surten els llevaneus a netejar-la. En el tema de serveis no cal que us digui que Font-romeu i Pirineus 2000 tenen pràcticament tots els serveis que pot tenir una estació d'esquí. Escola d'esquí, botigues de lloguer, venda i reparació, Club Piu-Piu, l'escola d'esquí francesa, aplicació pròpia de telèfons mòbils, en definitiva també, per suposat, zones amb wifi. Font-romeu té tot. Pel que fa a l'apresquí, doncs, tant Font-romeu Poble com Bolquera, aquí al sector de Pirineus 2000, hi ha un ampli sortit de possibilitats, una agenda cultural amplíssima, normalment programada per les corresponents oficines de turisme. I en el casc urbà, doncs, ja us podeu imaginar que trobarem restaurants, supermercats, espais infantils, cines, discoteca, casino. Hi ha la possibilitat de practicar el patinatge sobre gel, hi ha una pista, i també la possibilitat de fer esquí nocturn a la pista Gencianes. En definitiva, quan tanquen els remuntadors a les 5 de la tarda, se'ns omple l'agenda amb moltes possibilitats. Ja en el tema dels esdeveniments, doncs, jo crec que cal destacar 3 qüestions importants. Nadal, que es viu amb molta intensitat, com totes les estacions de les neus catalanes. Febrer, perquè són les vacances de la neix i això s'emplena amb moltíssima gent i hi ha una extensíssima agenda per seguir en els pobles. I molt important, la Copa del Món de Slopestyle, que cada any, i des del 2016, fa parada aquí a Font-romeu. I ara que estem ja arribant al final d'aquest videoreportatge, anem a explicar-vos les mancances o les coses que potser trobem a faltar aquí a Font-romeu i les coses que ens agraden més. La primera coseta que ens agrada menys a Font-romeu, per dir-ho d'alguna manera, que potser li falten 200 metres de desnivell. Penseu que la cota baixa està a uns 1.700 metres i la cota més alta a uns 2.200. Una segona qüestió que li trobem a faltar a Font-romeu, que potser el bosc fos una miqueta més obert i poguessin tindre més espais per al forapista quan neva. I la tercera mancança, que de fet aviat quedarà resolta, seria que poguessin tenir una pista que baixés des del sector de les Airelles fins al casc urbà, a 1.700 metres. Però, com us hem explicat abans, està previst fer una pista. I arriba el moment d'explicar-vos les 3 coses que personalment més m'agraden de Font-romeu. La primera, doncs mireu, Font-romeu és una estació divertida en el sentit de que té 2 vessants clarament diferenciats. Un vessant nord, amb neu bona, amb pistes difícils, amb pistes negres, vermelles, i un vessant sud, clarament orientat a sol, molt solejat, amb pendents suaus, pistes verdes, pistes blaves, menys desnivell, i diguéssim que és el sector dels debutants. Segona qüestió que m'agrada molt de Font-romeu, doncs que és una estació còmoda, que ho té absolutament tot. S'hi adapta a tots els perfils d'esquiadors o practicants de surf. Per què? Perquè és una estació gran, amb molta història al darrere, que a poc, amb els anys, s'ha anat equipant amb absolutament de tot, en serveis, equipaments, pistes, etc. I tercera qüestió que m'agrada molt de Font-romeu, doncs mireu, que estem esquiant en un espai històric a nivell de la península Ibèrica, de França o d'Europa. I això, d'alguna manera, vulguis o no, s'acaba reflectint en molts sectors. I encara hi podríem afegir un quart element dels atractius que té Font-romeu. Però el cert és que avui, que el dia està tapat i ennuvolat, doncs no el podem gaudir. Però la panoràmica en 360 graus que ens ofereix Font-romeu és espectacular. Doncs bé, ara sí que arribem al final d'aquest videoreportatge. He intentat explicar-vos les 10 qüestions que cal saber de Font-romeu, les 10 coses més interessants a tenir presents, però possiblement ens n'haurem deixat alguna, així que res, us convido que vingueu vosaltres aquí amb els vostres esquís o la vostra planxa de surf i a que coneixeu tal com és Font-romeu, la seva neu, la seva història, la seva gastronomia. Vinga, fins la propera! Veniu a Font-romeu, ens veiem a pistes, adeu!